Ple extraordinari aquest matí a l'Ajuntament de Cardedeu amb un sol punt a l'ordre del dia, fer entrega del guardó de la Creu de Terme als germans escenògrafs Castells Planes i a Tomàs Elias, promotor de la Fira de Sant Isidre. Com me sento d'aquests moments? És com un nen petit en sabates noves, perquè és una cosa que no l'havia esperada mai en la meva vida, ha sigut una gran sorpresa, no? I, en fi, una cosa voldria dir, que no és solament... M'ha agradat sempre aportar un gra de sorra per les coses del poble o el que sigui. Ara també vull dir que sempre he estat acompanyat d'uns companys molt bons amics, i entre tots ho hem fet tot. Jo estic molt agraït, doncs, pel guardó aquest que m'han otorgat, perquè ja dic, jo no hi comptava mai, no hi comptava mai. I solament dir que és una cosa impossible, però si tornés a la vida, altra vegada tornaria a fer el mateix, i si pogués, millor. Estem contents, estem feliços. Bé, un reconeixement que, esclar, tu no fas res perquè algú et doni alguna cosa, ho fas més aviat per donar a tu, i en aquest cas et donen. Llavors això sempre sorprèn. I esclar, agrada. O sigui, a tots ens agrada que ens festegin. I en aquest cas, doncs, està claríssim que ens han festejat fins a donar-nos el premi. Tomàs Elias, molt emocionat, ha donat les gràcies pel premi. Els germans Castells Planes han dedicat el guardó a la seva mare, Mercè Planes, i al seu pare, l'artista Pepe Castells, que també va rebre el mateix guardó anys enrere. Som el que som per el que hem tingut abans i per l'ensenyament. Se pot ser bona, pot ser dolenta, però és que no hi pots renunciar i, per tant, és un deure que tenim, en el nostre cas, doncs, d'agrair-li a la nostra mare i al nostre pare. No ens cansem de dir-ho, perquè és així. Pels Castells, el d'avui ha estat un acte previ a un altre de gran envergadura, i és que els escenògrafs recolliran el dia 4 de maig la Creu de Sant Jordi.